Avui és el meu primer dia com a rectora de la Universitat Pompeu Fabra, la universitat a què he dedicat els darrers 23 anys i en la que he obtingut, de fet, la major part de les meves alegries acadèmiques i professionals. És també el meu primer dia en una nova etapa, d'un temps nou, en què voldria que la manera de treballar en equip, amb un esperit obert i crític, i de forma transversal, es consolidés com una de les característiques centrals, no només de com fem les coses a la UPF, sinó també de qui som com a UPF. Us proposo que apostem obertament i sense complexes l'optimisme. No em malinterpreteu. Soc molt conscient que a les universitats hem de fer front a desafiaments importants en els propers anys, que ens afecten a nosaltres com a institució i també al conjunt de la societat. Per això la meva proposta, la meva invitació, no és abraçar un optimisme buit o naïf, sinó fer nostre i alimentar un optimisme crític, un optimisme realista i un optimisme constructiu. El meu és un compromís ferm amb la universitat, amb una determinada manera de fer i de ser. Un compromís amb un programa que hem volgut valent, innovador i respectuós, amb el llegat de totes les persones que ens han precedit al capdavant de la universitat i que rebo com un testimoni que tant jo com l'equip que m'acompanya treballarem per millorar i per enriquir. Un compromís també amb tota la comunitat de la UPF i sobretot amb el benestar de les persones que en formen part. I un tercer compromís amb la resta d'universitats catalanes i amb el nostre sistema universitari. El nou equip de direcció comencem a treballar des d'avui mateix amb entusiasme i amb la voluntat, com us he dit, d'encertar les nostres decisions. Sisplau, penseu i sentiu la UPF com el que sou tots, els rectors i les rectores veritables d'una universitat que aspira a oferir la millor versió d'ella mateixa i a superar els seus murs per fusionar-se amb l'entorn en què viu. En definitiva, una universitat que aspira a ser una institució singular i universal. Gràcies. Thank you.